La Generalitat de Catalunya invertirà 100 milions d'euros al patrimoni natural. Aquest fet comportarà l'aprovació de diferents lleis, com la llei de residus, la llei de biodiversitat o la llei de transició energètica. Els membres de la Comissió d'Acció Climàtica han visitat diferents indrets de les Terres de l'Ebre per conèixer de primera mà les inquietuds de la gent del territori. Per això els companys avui han baixat per a visitar el Parc Natural dels Ports, el Parc Natural del Delta i també les instal·lacions de l'abocador del Mas de Barberans. Per tindre informació in situ, per saber totes les problemàtiques i totes les inquietuds que afecten directament a la gent del territori. Un dels llocs que han visitat ha estat l'abocador del Mas de Barberans, també per saber com treballa el Copate, que és l'encarregat de gestionar els residus de les Terres de l'Ebre. El que necessitem és conèixer de primera mà, quan ens arribi aquesta llei de residus al Parlament, què és el que està passant al país, i per això avui hem anat a veure com el COPATE, com el consorci que gestiona els residus i els tracta a Terres de l'Ebre, els treballa. Hem pogut visitar l'abocador al Mas de Barberans. El govern de Catalunya ha multiplicat de 8 a gairebé 100 milions d'euros els recursos en patrimoni natural, i per això avui hem baixat a conèixer de primera mà com funciona el Parc Natural. El govern català ha marcat la transformació verda com a prioritat.